Eugeni Rodríguez és portaveu de l'Observatori contra l'Homofòbia, una entitat que elabora un informe anual sobre les situacions i casos de discriminació per LGTB-fòbia. Durant l'any 2013 han abordat prop de 384 casos, un 2% més que l'any anterior. Si bé el major nombre de casos tenen a veure amb les discriminacions o agressions a l'espai públic, les que tenen un major increment són les que es produeixen als serveis i administració pública, i especialment les que es produeixen a les xarxes en les quals els homòfobs actuen en gran impunitat. El tema de les xarxes socials és imparable, o sigui, és constantment, quan es fa una petita investigació, un amic treball de camp, veient que Facebook i Twitter estan absolutament plagades d'aquestes agressions. Sense anar més lluny, avui hem estat conscients de les amenaces que ha patit un noi un militant del Brotbord per part d'un regidor de Plataforma per Catalunya, en el qual per les xarxes socials i pel Facebook l'està dient maricón de merda. Això és gravíssim, i també vull subratllar que l'altre dia en un informe que sortia a nivell de l'estat espanyol, que sortia que ja n'hi ha estadístiques a Espanya, parlaven de més de 1.000 denúncies a tot l'estat espanyol d'odi i discriminació, i els temes d'homofòbia eren els primers. Espanten molt per altres temes, però sembla que no li s'espanti tota l'homofòbia que hi ha. Per això és un tema molt difícil, és un tema que s'hauria de legislar, ara que estem en eleccions al Parlament Europeu, a nivell de directiva europea, perquè, clar, aquí hi ha un tema de molta impunitat, que Twitter o Facebook no tenen la seu social a l'estat espanyol, la tenen a altres llocs, és realment complicat, caldria una directiva europea, com va fer el Pilla-Pilla, que és un cas que recollim nosaltres. El Pilla-Pilla el que feia era, per les xarxes socials, que es tancaven, es tornava a obrir. Jo mateix, com a president de l'Observatori, vaig reportar la pàgina i em van dir que no era odi i discriminació. Això és un tema realment molt preocupant, perquè és d'una gratuïtat absoluta per la persona que ho fa i d'una gravetat molt forta per la persona que ho pateix. Les administracions públiques i institucions estem parlant de tot el que seria el tema de sanitat, el tema d'educació, el tema de forces d'ordre públic. Sobretot estan concentrats en el tema de la sanitat. Les retallades han donat, nosaltres la xerofòbia també la considerem, que moltíssima gent no pugui accedir a la profilaxis postexposició, i sobretot el gran drama que jo crec que es viu a Catalunya, que són moltíssims nens, nenes, adolescents que estan denunciant com viuen dins de l'escola. Nosaltres recollim una part que no té res a veure amb la gran quantitat que va recollir un informe anterior del Casal Landa. El Pilla-Pilla, que estava atentant contra el dret a la intimitat de les persones, van patir la batuda a bars d'ambient, en el qual era el dret a la lliure circulació de les persones, que és un dret fonamental, i el tema de la mort del company Juan Andrés Benítez, que va morir en una intervenció policial, que aquí parlarien es van vulnerar dos drets fonamentals, el de la intimitat, quan es va revelar el seu estat serològic, i el de la dignitat, amb el vídeo que tothom ha vist. Realment no hi ha un organisme potent al govern català que tracti aquest tema. A la proposta de llei que fem al Parlament estem proposant una oficina contra la discriminació LGTB, en la qual anés acompanyada que el govern de la Generalitat posés un director general. Nosaltres creiem que cal empoderar políticament, perquè el full de ruta contra la LGTB-fòbia sigui un full de ruta realment integral i inclusiu.